marxem per la plaça Sant Joan de Solsona. Nil, som-hi. Som a Solsona, a veure que es noti l'ambient. La gentada que ha vingut a defensar aquesta plaça com ha de ser. I n'hi ha més, eh? Mireu aquí els bars, aviam. Que se senti, que se senti. Ara, ara. Tenim la plaça plena de gent, que òbviament gent convençuda que aquesta és la millor plaça. A veure, per què és la millor plaça de Catalunya, aquesta d'aquí? A veure, perquè... Més petits. Perquè aquesta plaça la porten tota la gent dels Solsonès del cor. Ara, ara. I la d'Altafulla, què us sembla? Mira, és que mira, Agnès, mira qui m'he trobat. Bona tarda, com estàs? Bona tarda. A veure, expliqui'm vostè d'on és. Jo sóc de Vilanova i la Geltrú. Però quina plaça ha vingut a defensar avui? He vingut a defensar la plaça de Solsona, perquè ens hi trobem a Solsona. Sí? I com que sóc un deportista sa, sí? Vilanova i la Geltrú ja va guanyar la plaça seva, sí? I ara, com que ja l'ha guanyat Vilanova, ara vinc a donar el suport a la plaça de Solsona. Un aplaudiment! Com ha de ser! Com ha de ser? Mira, mira, anem cap allà. Ja veus que hi ha gent, Agnès, de totes les edats, que creu que aquesta és la millor plaça. Vull preguntar per qui. Per què és la millor plaça, aquesta? Què us agrada? Perquè és de Solsona. És de Solsona i ja està. Sí. I què té? Què fa, què la fa bonica? Hi ha una estàtua aquí, sí, molt bonica, l'estàtua de Sant Joan. La capella. La capella. Són moltes les coses que fan especials aquesta plaça, com, per exemple, els gegants. Gegants que tenim aquí, ara els veieu, estan preparats per ballar. Voleu veure ballar els gegants o què? Sí! Va, doncs fem-ho. 3, 2, 1, endavant amb el ball de gegants. Això és el que passava a Solsona. Ara traiem el cap a Altafulla amb la defensa de la plaça del Pou. Júlia. Bona tarda des de la plaça del Pou d'Altafulla. Mireu quanta gent, quants veïns i veïnes han vingut a defensar aquesta plaça. Veïns i veïnes d'Altafulla, com esteu? Això és una autèntica passada. Però és que no sabria ni com començar. Mireu, és que fins i tot han portat... Vosaltres, noies, qui ha de guanyar? Altafulla! Clar, clar, ensenyeu els vostres dibuixos. Déu-n'hi-do. I us he de dir, és que no sé ni com començar, perquè aquí ha vingut tothom, eh? Tothom. Fins i tot, mireu, eh? L'Escola de Música Municipal, que han vingut amb els violoncels. I és que encara hi ha més coses. A veure, anirem a parlar entre la gent, entre el veïnat d'aquí d'Altafulla, que són tan simpàtics i simpàtiques. Vostè mateix, a veure. Vostè no, vostè sí. Home, i tant. A veure, per què ha de guanyar la plaça del Pou d'Altafulla? Home, és que jo crec que és l'única plaça que té un pou de veritat, que és de pedra, no és de cartró, eh? I amb aigua i tot a dintre. I el tenim allà darrere. I un monument dels castells, eh? I uns castellers, que aquests no cauen mai, eh? Aquests són de pedra aquests... i estan fixes aquí. Bueno, els de veritat tampoc cauen, eh? Que en tenim una colla bona, eh? No, veniu cap aquí, perquè abans de connectar em diuen... Que vostè és la icona d'Altafulla, m'han dit. El que sóc, el que? La icona d'Altafulla, m'han dit. Gaire. Però vostè fa molts anys que viu a Altafulla, no té una botiga aquí? Jo, tota la vida. Tota la vida. Defensi'm una mica aquesta plaça, la plaça del Pou. És preciosa. És preciosa. Nosaltres, amb les meves amigues, cada dia venim a prendre alguna coseta aquí al bar. S'ho passem molt bé, perquè et trobes bé aquí, et trobes molt bé. Home, i tant que sí, doncs moltíssimes gràcies. I és que hem de dir que és una plaça, no sé, que inspira, una plaça que inspira. I he de dir que jo no hi havia estat mai, aquí a Altafulla, a la plaça del Pou, i quan he arribat dic, però quina plaça més maca, quina plaça més cuqui. I a veure, per aquí, és que encara hi ha més gent, veniu. A veure, els bastoners. Altafulla, aquí estem. Home, i tant. Uns bastons, no? Un ball de bastons, no ens el faríeu? I tant, per Altafulla el que faci falta. Sí? Doncs vinga, ball de bastons. Ball de bastons i tot.
I a veure, és que no podíem deixar-ho, això. Mireu, quins gegants que venen aquí també a ballar. A veure com ballen els gegants per aquí. Mira. A veure, els fem ballar també, perquè aquí la cultura està viva. Déu-n'hi-do. Mare meva. Vostè és d'Altafulla? Sí, de tota la vida. I què, la plaça del Pou? Bé, la plaça és única. Quina festassa, no? I això no és tot. Ah, mira, capgrossos i tot. Ens hi posarem a ballar. Tot. Ui. I això no és tot, eh? Si us pensàveu que això era tot. Mare meva. La plaça del Pou d'Altafulla és plaça castellera. I qui no podia fallar són els castellers d'Altafulla. Mare meva, què fareu? Evidentment no podíem fallar, la plaça del Pou és una plaça castellera de referència i no podíem fallar. Aleshores, bueno, una petita mostra, no?, del que fem als castellers i farem un pilar de quatre. Escolta, si aconseguiu muntar el pilar de quatre, guanyem segur, no? Home, hauríem de guanyar, no? La gent s'hauria d'animar a votar i hauríem de guanyar. Home, i tant. Digue-li a la gent que voti, digue-li. Animeu-vos, va, voteu Altafulla, a la plaça del Pou, no hi ha color. Va, que munten. Pilada? Pilar de quatre, ole! Visca Altafulla! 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 Som els millors! Home, i tant! No hi ha color, eh? Ai, que bo! Altafulla, Solsona i també el Nil i la Júlia, que ho han posat tot de la seva part. A veure, és difícil de triar només una, no sé què esteu votant vosaltres, però sí que us vull ensenyar els percentatges secs. És a dir, veureu dos números, dos percentatges, però no us podem dir encara. Ai, això està força igualat, eh? Tenim de temps fins al final del programa. Podeu continuar votant, ho sabeu, capturant el codi QR, trobareu les dues opcions, i vosaltres podeu dir quina de les dues places, Altafulla o Solsona, us agrada més. Veig la cosa bastant igualada, i a més em diuen que estan entrant molts vots. Potser depèn de tu, del teu vot, vosaltres mateixos, eh?